Hola, bona tarda. Moltíssimes gràcies a tots per haver vingut. Moltíssimes gràcies a Elies Honori García, sobretot a Olga Gargallo per haver-me convidat, per haver mostrat interès en el meu treball i en la meva relativament curta trajectòria com a il·lustradora. És un honor per a mi estar així amb tots vosaltres. Quan Olga em va proposar parlar sobre el meu treball en un format com aquest, tot i que en un principi va ser un elogi per a mi, una negació com prudent i intermitent em venia al cap. Pensava en el dia 21 de juny i em veia incapaç d'estar aquí tota sola davant de vosaltres, sense ningú al meu costat, sense cap periodista que fes les preguntes necessàries, no?, per a portar l'estructura d'aquesta xerrada. I bé, jo estic acostumada a això, no? Jo faig el treball fàcil, jo contesto i ja està. Així que parlar sobre l'experiència, sobre la meva pròpia experiència, és una mica complicat. Intentaré parlar també sobre com he aconseguit arribar al punt en el que estic ara. Sincerament, no sé en quin punt estic ara. Jo em sento com m'escalfant per a fer una cursa que espero que dure molt. Bé, intentaré estar a l'alçada. Aquestes últimes setmanes, mentre preparava tot aquest material, he vist que realment sí que ha passat més temps del que pensava des que per atzar vaig aparcar l'oli i em vaig dedicar a dibuixar. Fa més temps del que pense des que la il·lustració em va donar la possibilitat de donar un gir a la meva vida, de que pogués deixar a una banda tots els treballs que sempre he hagut de fer de forma paral·lela en un projecte artístic. He fet disseny gràfic, he sigut professora de pintura per a nens i per a avis, he donat menjar en un menjador escolar, he impartit classes de castellà en un institut. A més de ser conscient de tot això, mentre cercava i endreçava imatges, també he comprovat dues coses. Que la passió per un projecte és quelcom necessari per a fer-ho real i que la necessitat d'explicar coses, personalment, per a mi, és el motor perfecte per alimentar aquesta passió. Soc molt partidària, més que res perquè m'agrada i perquè no sé fer-ho d'una altra manera, de treballar amb gent que creu molt en el seu projecte. Amb gent que és honesta amb ella mateixa i amb el que ens ofereix. I amb gent que intenta tirar endavant aquest projecte sense cap altra pretensió que la de fer-ho de la millor manera possible. He vist, al llarg d'aquest període de temps, bastant breu, que si les coses es fan amb el cor i tenim clar quina és la finalitat, acaben sorgint. Tinc els peus al terra i no negaré que hi ha altres factors, com per exemple l'econòmic, que és innegable que ha d'estar també. Però el que vull dir amb això és que hem de ser capaços de deixar mutar el projecte perquè aquest pugui fer-se real. Un projecte s'ha d'adaptar al seu context i als mitjans dels que disposem. Jo, per exemple, quan vaig començar a dibuixar, dibuixava amb llapis, amb bolis pilot i amb fulls de 80 grams. No era gens car. Comparada amb les factures que portava a casa cada cop que venia de la tenda de Belles Arts després de comprar pintures a l'oli, o bastidors, o lino, era ridícul. Però bé, tornem aquí i tornem al plantejament de la intervenció que ens oferia Elies Honori García a vosaltres i a mi també. Us presentaré imatges i fets, us parlaré de com comença un projecte, us parlaré dels projectes que més m'han ensenyat, dels que més he gaudit, però també us parlaré del perquè de tot això i sobretot us parlaré de les tres coses que millor conec. La constància, l'obsessió i la passió per un ofici, i l'honestedat en el treball personal i amb un mateix. Per això, comencem amb una imatge que parla de com una afició es pot convertir en una obsessió i de com una obsessió per alguna cosa pot fer que aquesta cosa s'acabi convertint en un ofici. No cal que diga que basaré tota aquesta xerrada en la meva pròpia experiència, en assumptes que crec que ens preocupen els que treballem amb les arts visuals, però que pense que es poden extrapolar a molts altres àmbits. Sobre aquesta imatge, he intentat fer com una línia temporal, molt breu, i em vaig llicenciar en Belles Arts, sempre pintada a l'oli, però en el 2009-2010, per atzar, vaig començar a dibuixar. En dalt del 2009 hi ha dues imatges, una il·lustració de les primeres, notareu que és una mica més forçada que les últimes, i un quadre. Després parlarem de la pintura. El segon és una il·lustració que està inspirada en un poema d'Estel Soler. Estel Soler és una actriu
és una poetisa, és bueno, poeta, m'adarà, si dic poetisa, i dramaturga, que vaig tindre la sort de conèixer i amb la que col·laboro molts cops. I l'última imatge és l'últim treball que he fet. És un cartell per al BBK Festival de Bilbao, per a un grup que admire, com són The Black Keys. De què parlaré? Parlaré de la necessitat de tindre una veu pròpia, de la necessitat que tenim la gent que treballem amb imatges de trobar un estil personal. Parlaré també de la importància, de la importància que tenen les actituds en el canvi personal, del fet de que és necessari creure en el treball d'un mateix, de saber estar atent a la manera en què un projecte va creixent. No podem establir des del primer moment quin serà el final d'aquest projecte. Hem d'estar pendents de totes les possibilitats que van apareixent durant el camí perquè aquest projecte siga més ric. I finalment, en lo important de les col·laboracions, però sobretot també en lo important de saber dir que no a certes col·laboracions. Perquè hem de tindre clar quin és l'objectiu del projecte general en el que s'emmarcarà tota la nostra obra. En aquesta imatge podem veure els inicis dels que us parlava abans. A la part de l'esquerra hi ha dues imatges del taller que vaig obrir en el barri del Carme. Després de... Jo treballava en disseny gràfic, com he dit abans, i veia que, bueno, que allò no era el que volia fer. Necessitava continuar amb el meu projecte artístic. Llavors vaig obrir el taller, vaig posar allà tots els meus estalvis i un cop vaig veure que allò podia obrir-se, el meu cap em va fer fora de la feina. Llavors, clar, em vaig quedar sense un sou i sense els estalvis. La millor manera de poder tirar endavant el taller? Donar classes. La meva idea era... Bueno, vaig fer uns flyers, vaig fer uns cartells, i jo volia donar classes per a nens, i havia estat donant classes en altres acadèmies. Vaig fer aquests flyers i vaig anar als centres educatius que estiguessin més a prop del taller. Vaig ser incapaç de repartir un sol flyer. I finalment, el taller es va omplir només els divendres a la tarda de gent com aquesta, dels meus amics de barbuts, que arribaven al final de la setmana i necessitaven evadir-se d'alguna manera. I bé, com podreu veure, no era una opció massa rendible. La segona imatge que hi ha aquí és un quadre a l'oli. He posat aquest quadre per a parlar de la búsqueda de l'estil. I això puc parlar ara, des de la perspectiva en la que estic ara mateix, perquè en aquell moment jo em sentia molt afortunada. Podia pintar i estava contenta amb el meu treball. El que passa és que, si ens fixem, aquest quadre és un sucedani de l'obra de Gerhard Richter. Els meus grans referents eren Richter i Hopper. Aquí veiem molts més d'aquests quadres enfundits. I aquí veiem molts dels meus quadres que eren sucedanis de l'obra de Hopper. Molts cops, ara últimament, des de fa 3 anys, estic impartint tallers d'il·lustració i retòrica visual i la major part dels alumnes que venen dibuixant com jo dibuixo. I a més volen aprendre a dibuixar millor com jo dibuixo, cosa que a mi no em suposa cap problema perquè jo els dono les eines i us ho explico. Però clar, no pots tindre només un referent. Has de tindre molts referents. I sempre els intento fer veure que si els seus referents són d'àmbits distints al seu, encara serà més ric el seu treball. El context. Per què passa de pintar a l'oli a dibuixar? Aquí tenim la meva situació personal. Necessitava resoldre una situació personal que es basava en emetre uns certs missatges. Jo en aquell moment començava una relació amb una persona que escriu molt bé i que m'enviava uns mails preciosos, plens de sensibilitat. Jo volia estar a l'alçada. Llavors, intentava pintar quadres a l'oli amb un mínim grau de sensibilitat que s'assemblés al seu. Què passa amb la pintura a l'oli? La pintura a l'oli necessita molta paciència. Necessites, per lo menos, 3 dies per a pintar un quadre ben fet. Llavors, el missatge que jo volia emetre caducava, arribava 3 dies més tard. Buscant aquest vehicle, vaig començar a fer uns quadres a l'oli molt més ràpids. No funcionaven. Vaig començar a fer fotos. I les fotos no estaven malament, però jo no em veia allà. Podrien haver estat fetes per qualsevol altre. Finalment, vaig començar a fer aquests dibuixos que realment eren els dibuixos que feia abans de pintar a l'oli. Era com l'estructura que
que dibuixava amb el pinzell molt fi i amb molt aigua ras per a després poder pintar a sobre. O sigui, que aquests dibuixos estaven amb mi des de feia molt temps. Al mateix temps, la meva situació professional era la de ser professora en un IES, com que era interina, cada any estava a un lloc o a diversos llocs, i la de els cops que podia, perquè tenia l'institut a prop de València, a donar classes, al final es van reduir als divendres a la tarda. I mentre buscava aquest vehicle, això que he escrit aquí del treball constant en les hores lliures que deixa l'institut, clar, quan ets interí, arribes a un institut quan ja està tot planificat, quan ja estan els horaris fets, quan ja els professors tenen els grups escollits, i és obvi que a tu et toquen normalment els horaris com més descompensats. I recorde que molts cops he tingut horaris amb buits de 4 hores, de 3 hores. Aquest buit del que parlaré ara era només de 2 hores. I va ser un institut que recordo molt de carinyo, que és el Clot del Moro. Tenia una classe de 8 a 9 i la segona tenia de 11 a 12. Llavors agafava el cotxe, anava a València, estava treballant una hora en el projecte que tingués en aquell moment entre mans i tornava a l'institut. La necessitat de mostrar-ho la vaig resoldre col·laborant amb altres creadors d'altres disciplines, amb músics, amb actors, amb poetes, i penjant el treball que anava fent a les xarxes socials. Quan estàs recollint tots aquests treballs, he hagut de tallar molt, perquè clar, només tinc 18 minuts. Però el que he vist és que durant 3 anys he treballat moltíssim i quasi tot han sigut col·laboracions, he fet molt treball gratis. No estic gens arrepentida d'haver-lo fet, perquè m'ha ajudat moltíssim, però, ostres, són 3 anys. Aquest primer projecte el vaig fer en Russafa. En Russafa es fa un festival d'art amb caràcter bianual, que es diu Russafa Art, en el que els creadors del barri de Russafa obren les portes dels seus estudis i ensenyen processos de creació o el projecte en el que estiguin treballant en aquest moment. Com que jo l'estudi el tenia al Carmen, sempre m'havia d'aliar amb espais que m'oferissin una part del seu espai. Aquí, aquest projecte, que titula La noche hasta el cuello, el vaig fer amb la poeta Carolina Otero. El que vam fer va ser intervindre els lavabos de Ubic, que és una llibreria, cafeteria, que està en Russafa. Vam intentar parlar d'un espai públic, com és un lavabo, que pot ser l'espai més privat del món, perquè tu entres a un lavabo públic, et tanques i allà dins fas, dius, escrius, dibuixes, el que vols. Normalment sempre ens trobem coses bastant obscenes en els lavabos. El que vam intentar fer va ser donar-li una visió artística a tot allò, aquells textos obscens i aquests dibuixos obscens. Llavors, amb la poesia de Carolina Otero i les meves il·lustracions, vam fer aquesta intervenció. Per què vos poso aquesta intervenció? Perquè aquesta intervenció ens va donar molta feina després. Vam fer intervencions semblants en restaurants, vam fer una exposició en el Centre de Cultura Contemporània a Octubre, i així van seguir sortint col·laboracions d'aquest tipus. També va sortir la proposta de la senyalètica de la Sala Russafa. Aquesta senyalètica va tindre 2 parts. Perdó. Aquesta és la definitiva, però abans vam haver de fer d'una senyalètica una mica de «estamos en obras». Perquè, tot i que la sala... No sé si coneixeu el Teatre Russafa, la Sala Russafa. La Sala Russafa és una sala que anava a fer la companyia Arden, composta per 3 actors i per un productor. Van demanar una subvenció, la Generalitat els va donar la subvenció, es van posar mans a la feina, tenien l'espai i quan van començar les obres es van treure la subvenció. Llavors, ells sols van afrontar aquesta despesa. I tot i que l'espai per a les representacions ja es podia utilitzar, la resta de l'espai van tardar més temps en fer-lo. I van fer aquesta... vaig col·laborar amb ells donant una solució, explicant aquí hi haurà un mirall en un lavabo, aquí estarà el hall d'informació, això serà la nostra sala d'exposicions, i després, quan va estar acabat, ja vaig fer la senyalètica definitiva. Tots aquests treballs, us he posat només uns pocs, però van ser molts més, em van portar a veure que sí que podia somiar molt alt, però sí que podia viure del que estava fent. Vull dir, si em professionalitzava i treballava perquè això fos possible, veia com una mica de llum.
Sobretot després d'aquests dos projectes. Em va contactar de París, de la Shakespeare and Company, una petita productora, perquè estigués dibuixant mentre grups com Moriarty o com Baden Baden tocaven en directe. Va ser fantàstic estar en la Shakespeare and Company, on James Joyce havia portat el primer manuscrit de l'Ulisses davant de Notre Dame, dibuixant. En el mateix mes, el bestiari il·lustrat. Em van contactar per a interpretar cançons de Masoni. Va ser una experiència fantàstica. Tot això jo estava en el Club de Moro. Clar, jo sempre en els instituts intentava col·laborar tot el que podia, fent cartells, proposant concursos, inclús als nens, no? Ja sabem, crec que aquí hi ha bastants professors de secundària que estan bastant desmotivats i que és dur, és molt dur. Llavors, hi havia cops que només per a que m'atenguessin per a fer un dictat els prometia un dibuix. Llavors he dibuixat Son Gokus, Simpsons, Bob's Esponjas, així. També vaig tindre molta sort amb els meus companys. Quan havia de sortir fora, aquí per exemple vaig anar a Girona, ells em donaven les classes. A partir d'aquí venen els primers treballs professionals. Ho poso entre cometes perquè molts d'ells no eren del tot professionals o la remuneració era ridícula. Aquest llibre el vaig fer allà, al Club del Moro, amb la meva directora de departament. Això va ser el videoclip il·lustrat que vaig fer per a Néstor Mir. També li havia fet abans els dos seus treballs anteriors, tota la imatge visual, i després d'aquest videoclip també li vaig fer la imatge, també vaig fer el videoclip de Néstor Mir, perdó, de Sènior. I us poso aquesta entrevista perquè, clar, a partir d'allà van començar a ploure en revistes. I era tot molt emocionant, però clar, jo continuava llevant-me a les 6 o a les 7 del matí per anar a l'institut i continuava tenint claustres, continuava tenint que corregir exàmens, continuava tenint reunions amb pares. I per què us he posat aquesta entrevista? Perquè aquesta entrevista va girar. Per a mi és molt important. Me la va fer Maria Lich, és una periodista catalana, també és poeta, i després de fer aquest treball, em va proposar fer una exposició entre les dues, que es va titular Pauline on the Leads. Jo interpretava els seus versos. Ho van fer en un espai que es deia Movimiento en Blanco, i us poso aquesta entrevista perquè, a més d'obsessionar-se amb el que a un li apassiona o de no parar de treballar, també és molt important moure's i també és molt important estar atent. Jo quan vaig conèixer a Maria Lich i vam fer l'exposició, va vindre Estel Soler, que és la poeta de la que us he parlat abans, a recitar els versos en els que m'havia inspirat per a fer l'exposició. I d'allà van sortir molts més treballs. Aquest dibuix és un dibuix que vaig fer amb un text de la Maya Crespo. La Maya Crespo és una escriptora de literatura infantil que em va veure el bestiari il·lustrat i em va contactar. Llavors ens vam fer amigues. I de tant en tant quedàvem, fèiem tests i ens explicàvem coses. Normalment me les explicava ella a mi. I jo després les dibuixava. I us poso aquest dibuix perquè aquest dibuix el va veure un editor d'una editorial molt petita que començava a créixer, que es diu Andana Editorial, i ens va proposar fer el Llegeix-me. El Llegeix-me és un llibre infantil, és un àlbum il·lustrat infantil, per al qual vam haver de demanar l'ajut de mecenes, de gent anònima, perquè l'editorial ni nosaltres no es podíem fer càrrec d'aquelles despeses. Vam aconseguir els diners i vam fer el llibre. Això és la portada del llibre de poemes d'Estel Soler. I aquí apareix Elisenda Roca, la periodista, i bueno, és multifacètica, que era amiga d'Estel i havia vist a través d'ella tot el que jo anava fent. Llavors em va proposar fer la imatge d'un espectacle teatral, d'un musical còmic que estava preparant. A mi no m'agraden els musicals, jo sóc més de drama, però bueno, vaig anar a veure què passava i em van enamorar. Vaig al·lucinar perquè vaig ser capaç, vaig tindre l'oportunitat de veure com neix una obra de teatre. I no només vaig fer tota la part que es veia als carrers, clar, jo aquí feia un any que vivia a Barcelona, i Elisenda Roca em permet forrar la ciutat de banderes, d'autobusos, i estava plena, el Testimo va inundar la ciutat. També vaig fer totes les escenografies. I ara us posaré unes poques imatges, tampoc us vull cansar,
del meu últim treball, de què fer quan la pantalla apareix dient. Aquest llibre, que ha sortit un any i mig, aproximadament, o quasi dos anys després del Llegeix-me, és un llibre que ha publicat Bloomberg, de Planeta. Aquí no m'ha hagut de demanar ajuda a ningú, perquè Planeta té molts mitjans. Bueno, ha sigut una experiència fantàstica. Ara us posaré part del procés. No seré molt pesada, ho faré ràpid. Això és una de les maquetes que vaig fer. Això són les revisions dels textos. El llibre és un llibre en el que hi ha 40 històries. Molta gent diu que són relats il·lustrats. Jo sóc conscient de que no sóc escriptora, que sóc il·lustradora, que jo sé comunicar-me amb imatges. I tot i que la literatura és l'art que més plaer m'ha donat mai, m'he posat com el traje d'escriptor d'una manera molt respectuosa. M'he apropat a l'ofici amb tota la prudència de la que he sigut capaç i cuidant molt, molt els textos. De fet, els textos d'aquest llibre es poden imprimir en 40 fulls. Tot això són tots els cops que he anat imprimint els textos per a fer les revisions. Les maquetes, totes les maquetes i part dels textos impresos. Les distintes opcions, no?, amb els títols dels relats. Us he parlat del Llegeix-me i us he parlat del The End. Us he parlat d'aquests dos llibres per a mostrar d'alguna manera quantes coses poden passar en un any i mig o en dos anys. El Verkamei del 2012 front a l'editorial Planeta de 2014. Llavors, la meva conclusió, quina és? Doncs que el treball dur, que la constància, que el no conformar-se, que el voler buscar el teu lloc i que sobretot l'arriscar-se, perquè clar, jo vaig deixar la docència sent interina, no tenia la plaça de profe. Vaig marxar a Barcelona dient-li a Maria Litz, a la periodista de la que vos he parlat anteriorment, que si hi havia una vaca en el seu periòdic, encara que fos maquetant, encara que fos a mitja jornada, que pensés en mi. Llavors, crec que sí que es pot passar d'una situació a una altra. Però sobretot crec que l'inici per a fer-ho només depèn d'un mateix. Gràcies.